Vale. Hola, em dic Pau, benvinguts a la meva conferència. Avui us parlaré de la Juncosa del Montmell, perquè és on jo vic, o sigui, jo vic aquí. He viscut des de petit i m'agrada molt el poble i per això us volia parlar de la Juncosa. Índex. En primer lloc, us parlaré de les dades de la Juncosa. En segon lloc, els llocs públics. En tercer lloc, la flora i la fauna. En quart lloc, les muntanyes. Després, les festes. Videoenquesta, webgrafia i bibliografia. I per últim, preguntes, valoracions i comentaris. Dades. La Juncosa té 85 habitants aproximadament, 429 metres d'altitud. Està al municipi del Montmell, perquè es diu la Juncosa del Montmell. La comarca del Baix Penedès, província de Tarragona, comunitat autònoma Catalunya i país Espanya. I aquesta és la casa més gran del poble. Al 1600 i ara. Al 1600 aquí hi havia una altra porta, aquí n'hi havia un. Hi havia una casa que anava des d'aquí cap allí. Veieu aquí que hi havia una casa que anava d'aquí cap allí i ara no està. I això. Cal Papiol. Aquesta és la casa de Cal Papiol. Els que hagueu estat a la Juncosa o aneu a l'escola a la Juncosa sabreu que és Cal Papiol. Això és Cal Ventosa, que abans era una casa i ara és l'Ajuntament. Llocs públics. La llar d'infants, l'escola, el CAP, Cal Santi, que és el bar, la farmaciola, que és la farmàcia, la sala, el sindicat agrícola, que abans va ser un teatre, va ser moltes coses, el van construir els habitants del poble. El centre cívic, que això ja és més nou. L'Ajuntament, això és Cal Ventosa, la casa que estava abans. La piscina i la pista de futbol i de bàsquet. L'església i ja està. Flora i fauna. La flora. Les plantes típiques d'aquí són els cultius, l'esbarzer, el pi. El margalló no és tan típic, però és l'única planta en perill d'extinció de la província de Tarragona i per això l'hem posat, perquè aquí en tenim i en tenim bastant. I altres silvestres, el romaní, la farigola, l'argilaga i el galceran. I altres arbres, el roure, l'alzina i els pollancres. I els altres cultius, les oliveres, els ametllers, els ceps i els fruiters. Abans del confinament vaig fer un herbari i tinc aquí un herbari. Aquest és el guerrer. He posat el nom en català, en castellà i en llatí.
Només diré en català i en castellà. En català es diu garric i en castellà carrasca. Aquest es diu argilaga i en castellà aliaga. Aquest es diu romaní i en castellà romero. Aquest es diu fonoll, en castellà hinojo. Aquest és l'olivera i en castellà olivo. I aquesta és la lavanda, que es diu en català i castellà lavanda. I aquest és l'esparreguera boscana, en català, i en castellà esparreguera silvestre. I ja està. Fauna. Animals típics d'aquí són el cabirol, el porc senglar, els conills, i la cabra montesa és com una mica el margalló. Abans hi havia molt poques, n'hi havia només 2 o 3, i ara està creixent el número de cabres monteses. Aquí hi ha una foto a la creu de cabres monteses. I altres, la guineu, l'oreneta, el toixó, l'esquirol, l'òliba i altres ocells. Muntanyes. Aquí farem un joc. Hi ha 3 muntanyes. El castell, la talaia i l'ermita de Sant Miquel. M'heu de dir quina creieu que és la més alta de les 3. Si Sant Miquel, si la talaia o el castell. Sant Miquel. No, Sant Miquel no és una muntanya. En realitat, Sant Miquel és el castell, està per aquí, l'ermita de Sant Miquel, o sigui, està a la muntanya del castell. Doncs el castell. No, no és el castell tampoc, és la talaia. Perquè aquest està aquí, però el castell, està més avall que la talaia. A la Juncosa hi ha 3 festes típiques, i són, 2, que són la festa major i la fira dels oficis. Però la marató, com la fem cada any, també l'he posat. Aquí estic a la festa major, tirant amb els diablons, aquí també. Aquesta és la festa d'espuma de la festa major. Això és la fira dels oficis, que estan fent botifarra. I això és la marató. I més fotos de la festa major. Aquí és el partit, el Holi Festival de la festa major. I quan vam guanyar el partit amb la copa. Videoenquesta. He fet una videoenquesta amb una pregunta, que era la pregunta: què és el que més us agrada de la Juncosa? He triat 4 persones que són d'aquí, no de tota la vida alguns, però porten bastant de temps vivint aquí. Aquesta és la Carme, de Calamar. No s'ha escoltat molt bé, un problema tècnic.
El tornem a posar perquè no s'escolta. El viure a la Joncosa per mi és el tot. Jo he marxat per motius de feina d'aquest poble i amb molta il·lusió i perquè he volgut i he tornat. He aconseguit fer-ho i aquí he format la meva vida. La meva vida són la meva família, evidentment, i tots els meus veïns, perquè per mi tot és una família. Aquesta és la Maria de Calma. M'agrada la Joncosa perquè és un poble tranquil, s'hi està bé i em sento acompanyada de tots els veïns. Aquesta és la Triu de Cal Margarit. A mi m'agrada la Joncosa pels amics que hi tinc. I aquest és el Conrad de Calamunda. Anar a buscar bolets i espàrrecs. Veieu que li agrada molt el futbol, es té un partit de fons. Bibliografia i webgrafia. Bueno, la webgrafia és tot això, són les webs a les que he estat. I he utilitzat aquest llibre per fer la conferència que es diu El Montmell, el sostre del Penedès, de Benjamí Català Benach. Preguntes, valoracions i comentaris. Bueno, com estem en quarantena i no ens podem veure, si algú té algun comentari, una valoració, podeu escriure i ja està. I m'escriviu perquè no ens podem veure, o sigui, és impossible. I adeu!